Com farem front al canvi climàtic? L'hidrogen generat a partir de l'aigua amb energies renovables és una necessitat estratègica per afrontar l'emergència climàtica i una oportunitat clau per a la prosperitat econòmica i social de Catalunya. Hi ha un compromís ferm de la Unió Europea i dels governs per iniciar una transició cap a l'era de l'hidrogen. Descarbonitzar sectors econòmics clau, generar nous productes verds sense petjada de carboni. Enfortir les energies renovables gràcies a la capacitat d'emmagatzematge de l'hidrogen. Desplegar-ne l'ús en totes les formes de mobilitat i també en l'àmbit residencial. Les regions que desenvolupin capacitat de producció, distribució i múltiples usos de l'hidrogen, a més de talent i tecnologia, es convertiran en valls de l'hidrogen, ecosistemes integrats de la cadena de valor econòmica i ambiental d'aquest vector energètic. A Europa, el 2050, està previst que el 25% de l'energia passi a través de l'hidrogen net. A Catalunya tenim tots els actius per liderar aquesta transició energètica. Vall de l'Hidrogen Catalunya suposa l'alineament de tots els agents, universitat, indústria, administracions, per fer possible una de les principals transformacions del nostre model productiu, que comportarà més inversió i nous llocs de treball gràcies a l'accés als fons Next Generation. El complex petroquímic de Tarragona, el més important del sud d'Europa, produeix i consumeix actualment 7 tones d'hidrogen per hora, de manera que la capacitat i l'expertesa industrial en aquest camp ja existeix. El trànsit progressiu a l'hidrogen renovable permetrà desenvolupar noves oportunitats econòmiques amb impacte en múltiples sectors, com els de l'automoció i el transport de mercaderies, i fer competitiu un sector clau, el químic, que genera milers i milers de llocs de treball directes i indirectes. És per això que el sud de Catalunya es convertirà en l'epicentre de la vall catalana de l'hidrogen, amb un ús massiu, el més important de l'Estat. El futur serà sostenible o no serà. La cursa per assolir una neutralitat climàtica al 2050 a la Unió Europea ja ha començat. La indústria química jugarà un paper molt important en aquest procés de transició energètica. Estem convençuts que l'hidrogen serà el recurs per assegurar el futur de les nostres activitats. Estem davant d'un moment d'oportunitat únic i decisiu per transformar la indústria i territori en un nou model de societat més verd, més circular i més sostenible. Per això, l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona formem part activa d'aquesta vall d'hidrogen de Catalunya. Cap altre territori del sud d'Europa reuneix condicions tan favorables per esdevenir vall d'hidrogen. I estem segurs que amb el talent local, esforç i cooperació entre tots els agents que formem aquesta plataforma, ho assolirem. El sud de Catalunya és, a més, la regió de l'energia. Pels 3 reactors nuclears en funcionament, per la hidroelèctrica, pels cicles combinats i per tenir el 65% de la potència d'energia eòlica instal·lada de Catalunya. Una regió experta en l'energia que ara també ho serà en hidrogen renovable. Catalunya, i específicament Tarragona, té una posició geoestratègica per a la mobilitat de l'hidrogen. Som al mig del corredor del Mediterrani, a la cruïlla amb l'eix de l'Ebre, i tenim els ports de Tarragona i Barcelona, una gran àrea metropolitana i una ubicació clau en la futura xarxa d'hidroductes espanyola i europea. Com a president del Port de Tarragona, expressar el suport de la nostra organització al projecte de la Vall de l'Hidrogen Verd de Catalunya. La nostra és una organització que treballa en el dia a dia com a motor econòmic del territori i del país, però que a la vegada situa en el centre de les nostres decisions tot allò que fa referència a la protecció del nostre entorn i de la sostenibilitat. I, de fet, en el projecte de l'hidrogen verd hi conflueixen aquests 2 factors, el de la protecció de l'entorn i el del desenvolupament econòmic de la nostra societat. Per això, posem tots els actius, tot el potencial del Port de Tarragona a disposició del projecte, sumant-lo a la resta d'organitzacions per poder-lo fer realitat. L'altre actiu clau de Catalunya és el potent sistema de formació i de ciència, tecnologia i innovació que en l'àmbit de l'hidrogen es configura a partir del nucli que forma l'Aliança de la Universitat Rovira i Virgili, l'Institut Català d'Investigació Química, l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya
i el Centre Tecnològic de Catalunya, Eurecat. La Universitat Rovira i Virgili ha alineat la seva acció de govern amb els objectius del desenvolupament sostenible. Fruit d'aquest compromís, liderem i impulsem la creació de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Aquesta és una iniciativa estratègica per fer front al canvi climàtic i també per anticipar la recuperació econòmica i el progrés sostenible de l'activitat industrial a Catalunya, i en especial al polígon petroquímic de Tarragona. Com a universitat, contribuirem amb altres actors a la formació, la recerca i la socialització d'aquesta nova era de l'hidrogen verd. Des de l'octubre del 2020 i en plena pandèmia, amb l'impuls de la Universitat Rovira i Virgili, més de 100 actors caminen plegats al voltant d'una visió compartida, la de construir durant aquesta dècada una regió de l'hidrogen renovable de referència, la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. La iniciativa ha estat seleccionada com un dels projectes tractors Next Generation Catalonia pel Govern de la Generalitat de Catalunya com a reflex de la seva potencialitat transformadora. El desenvolupament de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya té una complicitat público-privada, imprescindible pels reptes que representa la transformació que s'ha de dur a terme. Les administracions dels diferents nivells, al costat d'empreses de tota la cadena de valor de l'hidrogen i els agents de ciència i tecnologia, faran possible, junt amb la ciutadania, el nou ecosistema integrat de l'hidrogen verd. A la Diputació de Tarragona ens hem implicat des del primer moment en l'aliança territorial nascuda per fomentar l'ús de l'hidrogen verd com a combustible de futur. Tenim molt clar que aquesta font energètica és clau per a la transició ecològica i també per a la lluita contra el canvi climàtic. A més, servirà per la descarbonització de la gran indústria, per impulsar la mobilitat més sostenible i alhora per a la millora de la qualitat de l'aire. D'altra banda, sabem que projectes d'investigació i la seva aplicació social a l'entorn de l'hidrogen verd ens servirà també per crear noves empreses de valor afegit i també nous llocs de treball. La plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud treballa des de la demarcació amb la voluntat d'estendre l'ús d'aquest combustible a tot el país. Sabem que la nostra regió esdevindrà capdavantera a l'hora de fer recerca i fer difusió d'aquest nou model energètic que serà clau per a Catalunya. Per tant, ens convertirem en la Vall de l'Hidrogen Verd, epicentre del qual estem impulsant un projecte de gran abast. Aquest projecte, la Vall de l'Hidrogen Verd, ha de reeixir amb la col·laboració dels ajuntaments, altres agents públics i privats, el món empresarial i la societat civil en el seu conjunt. La Diputació de Tarragona fomentarà la complicitat entre aquests agents per tal d'assolir aquests reptes que ens hem marcat. I ho farem en base al nostre caràcter d'institució supramunicipal i també amb el nostre compromís cap a la sostenibilitat i el progrés per les persones. Des de Barcelona i des de la seva àrea metropolitana hem fet una aposta decidida per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Aquest objectiu climàtic és també un requeriment de salut pública i de justícia social. Per això cal fer moltes coses, però de manera molt destacada cal un salt qualitatiu en la substitució de combustibles fòssils per energies de fonts renovables. En aquest sentit, l'hidrogen, generat amb energies renovables, conegut com hidrogen verd, està cridat a ser un vector estratègic per als processos de descarbonització pel sector energètic de determinats processos productius i de la mobilitat. És cert que encara cal molta investigació i recerca aplicada, i en això Barcelona també vol ser referent i està plenament compromesa. A l'àrea metropolitana ja tenim en marxa una primera experiència pilot amb l'adquisició d'una primera remesa d'autobusos que utilitzaran l'hidrogen com a combustible i la construcció d'una hidrolinera. Hem d'aprofitar clarament l'oportunitat que representen els fons Next Generation de la Unió Europea i per això celebrem la constitució de la Plataforma Catalana de l'Hidrogen Verd en el marc del projecte del Next Generation Catalunya i saludem i agraïm la tasca iniciada pel grup impulsor de la Vall de l'Hidrogen Verd de la Catalunya Sud, liderat per la Universitat Rovira i Virgili. És un repte estratègic per avançar per la modernització de la nostra economia, per crear nous llocs de treball i per cuidar el planeta. Com a Repsol, és un honor formar part del grup de signants d'aquest memoràndum sobre el desenvolupament de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Aquest és un compromís que agafem nosaltres i que està perfectament alineat amb el nostre pla estratègic de ser una companyia zero emissions netes a l'any 2050 i, per tant,
volem participar en aquesta transformació del complex petroquímic de Tarragona, convertint-lo en un referent de la innovació industrial al sud d'Europa i transformant-lo en una indústria que recolzi amb l'hidrogen verd, amb els biocombustibles avançats, amb l'economia circular, combustibles sintètics i altre tipus d'activitats. Per tant, recordar-los i dir-los que el nostre compromís és absolut, és ferm i decidit. Volem que el pol petroquímic de Tarragona sigui un referent industrial a la sud d'Europa. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya té tot el necessari per ser un projecte tractor que contribueixi significativament al desenvolupament del full de ruta de l'hidrogen a Espanya. Compta també amb una situació estratègica idònea per al desenvolupament d'una potencial xarxa europea de l'hidrogen verd. A Enagas tenim un compromís màxim amb aquest projecte perquè de la mà de la Universitat Rovira i Virgili i d'institucions i empreses de primer nivell, el seu desenvolupament contribuirà a la descarbonització i alhora serà un estímul per la indústria i l'ocupació. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya està desplegant un portafolis ambiciós de projectes. Per exemple, en la indústria química, el projecte Green Crane preveu generar més de 2 tones a l'hora d'hidrogen renovable per a múltiples usos. Hi ha projectes en mobilitat terrestre i marítima, com el desplegament progressiu d'autobusos i camions d'hidrogen. També en economia circular, per fer dels residus una font d'hidrogen que es podrà emprar al seu torn per a la mateixa logística dels residus. Un element clau serà la nova xarxa de plantes de generació d'hidrogen vinculada a les energies renovables. Això permetrà que aquest hidrogen arribi als diferents usos, com el de la mobilitat, i faciliti l'abastiment per tot Catalunya. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya comptarà amb programes de ciència i innovació per desenvolupar coneixement, tecnologia i nous negocis, de formació en els nivells d'FP i universitari, i de socialització per conscienciar de la importància d'aquesta transformació energètica utilitzant les energies renovables i l'hidrogen, seguint l'estratègia d'Europa de revertir el canvi climàtic i assolir els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU. La inversió privada i pública és la clau per construir la Vall de l'Hidrogen de Catalunya, tot teixint complicitats i aliances amb altres valls de l'hidrogen d'Espanya i Europa, davant d'un repte de tal magnitud que tindrà un gran impacte sobre l'economia i la generació de tecnologia pròpia que ens permeti ser respectuosos amb el medi ambient. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper.